Les Dames de Foc ho han tornat a fer. Un any més han omplert el Parc Torres Villa per oferir un espectacle memorable tant pels més petits com pels més grans. Aquest any, seguint el fil conductor de la Colla dels Blancs, les dames ens han portat tamalocatil de 600 mil·ligrams per ajudar a passar la ressaca d'aquests dies festius. Avui és dia 27 i llavors està ambientat el 27 de desembre o quan és Nadal i és normalment el dia que no passa massa res. Tipo que estàs a casa o estàs amb els amics, amb la família o amb qui sigui, però estàs com estirat al sofà, mirant una pel·li, mirant una sèrie, dormint. Llavors és com el medicament per passar com tota aquesta ressaca de Nadal. Juntament amb les mateixes dames, anelles i carioques de foc, piruetes i una selecció molt acurada de la música han estat les protagonistes d'aquest esdeveniment que des de fa ja 28 anys es du a terme cada dimarts de festa major. Ha sigut guai, ha sigut una mica caos perquè era tot molt dinàmic i no hi havia parons en l'àudio i anava tot d'una tirada, però molt bé, estem molt contentes, crec que ha quedat molt bé, la gent està molt contenta també, ens està felicitant, així que molt bé. Per fer-ho possible, Dames de Foc ha estat des del mes de març preparant tots i cada un dels detalls de Demalocatil, un espectacle que, sense cap mena de dubte, és dels actes més esperats pels granollerins i granollerines al llarg de les festes i any rere any queda demostrat.